Hola a tots, estem a Barcelona i estem a casa del Xavier Salamartín. Estem aquí per preguntar-li al porter de la feina i la importància de l'economia. Doncs endavant. Hola, moltes gràcies per invitar-nos a casa teva. Com anem? Hola, què tal? Molt bé. Hola. Passeu. Vinga, el Max. Jo treballo al quiosc de Sant Joan de Déu des de fa molts anys i un quiosc es venen molts diaris i aportem la premsa del dia perquè puguis llegir alguna estona. Moltes gràcies. Fa molt temps que no llegeixo la premsa d'aquí, perquè com que visc a fora, diguem, o estic a Nova York o estic a Manchester, i clar, comprar l'Avui o el Regió 7 no puc, en paper, perquè no hi és allà, no? Evident. I aleshores l'haig de comprar, bueno, l'haig de llegir per internet. Ara que es parla molt de l'economia social, a què es refereix l'economia social? I nosaltres hi formem part de l'economia social. Sí, a veure, l'economia social, l'economia no social, l'economia normal, les empreses tenen un sol objectiu, que és el tenir beneficis, els beneficis econòmics, diners, però cada vegada més hi ha associacions o empreses que tenen doble objectiu. Un objectiu segueix sent fer beneficis, perquè si no tens beneficis t'arruïnes i perds tot, i perds la possibilitat de fer coses, però alhora tens un altre objectiu que és doncs, tenir un impacte social, per això es diu economia social. Tenir un impacte social, ja sigui ajudant a gent, ja sigui ajudant a malalts, ja sigui, el Barça és una part d'una economia social, el Barça no té com a objectiu guanyar diners, oi que no? El Barça té com a objectiu guanyar diners perquè si no s'arruïna i no pots comprar jugadors, però l'objectiu principal és guanyar títols. Fixa't que té dos objectius, no un sol objectiu. Per tant, l'economia social són aquestes empreses o grups d'empreses o d'associacions que tenen doble objectiu. Això és molt important, que tingui doble objectiu, és a dir, no perdre de vista la possibilitat de guanyar diners, perquè sense diners no es pot fer. Nosaltres treballem en un quiosc. Ens quedarem en un futur sense feina? Els diaris de paper, els números van baixant. Cada vegada hi ha més gent que llegeix els diaris per internet. Però els quioscs no només venen diaris. Sí, bueno, nosaltres a part de diaris tenim revistes també i tenim gourmanderies, però la part fundamental d'un quiosc és la premsa en general, tant sigui revistes com diaris. Doncs si es perd aquesta part fundamental, això es perd l'essència d'un quiosc. Diguem, el que haureu de fer entre tots és fer coses noves. A la vida sempre ha passat que hi ha hagut noves tecnologies que han matat les tecnologies anteriors. Va haver-hi una època, recorda, que tots anàvem amb cotxes de cavalls. Hi havia molta gent que cuidava cavalls. I quan van venir els cotxes nous, què va passar? Doncs que tots els que vivien dels cavalls van haver de deixar de viure dels cavalls. Però què van fer aquesta gent? Doncs van fer altres coses. Tu estàs en un quiosc com un hospital, no? Sí. I hauràs de mirar què vol la gent que va a l'hospital. Quan van a l'hospital, què volen? A banda del diari, què més volen comprar? Llavors tu hauràs de pensar i intentar vendre allò que ells vulguin comprar. Com una mena d'estudi de mercat, pot ser? Com una mena d'estudi de mercat, exactament. No, com una mena no, és un estudi de mercat. La gent s'ha de reciclar constantment. Però no només vosaltres, tots, els metges també.
Treballes en un hospital, fixa't que cada vegada hi ha tecnologies millors, hi ha tecnologies millors. Això no vol dir que els metges desaparegin. Els metges han de fer una feina diferent, els metges utilitzen els robots per ajudar a fer la seva feina millor, però no desapareixen. Quina és la feina del futur? Durant el segle XX hem intentat que els éssers humans siguin robots. Els hem ensenyat a fer les feines que fan els robots. Els robots, en una fàbrica, a collar avisos, a comptar, no? a fer totes les coses que fan els robots. Però clar, cada vegada que els robots milloren, doncs els robots ho fan millor que nosaltres. I per tant, de feines del futur n'hi haurà moltes. Hi ha molta gent que té por que els robots faran tot. No, els robots no faran tot el que fem nosaltres perquè hi ha moltes coses que no poden fer. I el que hem de pensar és les coses que podem fer els éssers humans que no poden fer els robots. Per exemple, abans et deia això dels metges, no? Sí. El que no pot fer el robot és agafar-te la mà i animar-te i dir, escolta'm, ja sé que et trobes malament, però junts ho aconseguirem, junts ens curarem. I això, per cert, vol dir que a les nostres escoles hem d'educar els nens a ser éssers humans, que fins ara els estem educant a ser robots, els estem ajudant a comptar, a fer tot el que fan els robots. I per tant jo crec que el segle XXI serà el segle de tornar els éssers humans a la humanitat. Fixa't que a l'escola, per exemple, no ensenyem a ser humans, no ensenyem a posar-se a la posició de l'altre. Diu, què ho deu estar pensant aquest noi? I per què pateix aquest noi? No hi ha cap assignatura de l'escola que es digui empatia. No? Això o ho tens o no ho tens. En canvi sí que hi ha una assignatura de matemàtiques, ensenyar a comptar, ensenyar a fer de robot. Jo crec que això ho haurem de canviar. En què ens haurem de formar els éssers humans en el futur? L'educació ara, si t'hi fixes, està dissenyada per aprendre professions. Vas a l'escola de medicina per ser metge, vas a l'escola d'economia per ser economista. I clar, qualsevol professió corre el risc de desaparèixer. No sabem si hi haurà mecànics en el futur, o faran tots uns braços mecànics que estan penjats del sostre i ho faran, no ho sabem. I per tant, ensenyar professions és un error. Jo crec que hem d'anar a ensenyar capacitats, hem d'ensenyar, com et deia abans, a ser empàtics, o a ser introspectius, a pensar en nosaltres mateixos, a reflexionar. És a dir, hem de fer éssers humans que siguin molt flexibles, que puguin fer moltes coses. No només ensenyar-te a fer una cosa molt concreta, perquè aquella cosa molt concreta pot desaparèixer. I si tu només has après a fer una cosa molt concreta i desapareix, llavors què faràs? Hem intentat fer éssers productius. Tu a treballar. Per què? Doncs perquè per treballar has de guanyar, això et permet guanyar diners, etc. I no hem emfatitzat el ser feliç. Entens? I llavors hem d'ensenyar a la gent a ser feliç, que no és fàcil. O sigui, tu pots guanyar diners i ser molt infeliç, tu pots guanyar molts diners i ser infeliç, tu pots ser un gran metge i ser infeliç, perquè no t'han donat les eines per ser feliç. No ho ensenyem, no hi ha una classe, hi ha una assignatura a les escoles que es digui felicitat, no? I en canvi hi ha moltes eines, incluïdes aquestes d'internet, la nova informàtica, però també noves tecnologies, les impressores 3D, els nous materials aquests màgics que apareixen, no? Ara hi ha uns plàstics, hi ha una mena de plàstics fets de cristalls que serveixen per forrar les cases, forrar-les amb aquest plàstic perquè agafin el sol. És a dir, que agafin electricitat del sol, no? Un nou material que s'han inventat uns russos. Doncs totes aquestes coses ens han de permetre no només ser més productius, o ho hem d'utilitzar no per ser més productius, sinó per ser més feliços. Per exemple, aquests plàstics no sé què ens poden servir per viure en un món en el que hi hagi menys contaminació. Sabem que ets un dels economistes més importants del món, però no sabem ben bé per què. T'hi consideres? El futbol és molt fàcil, no? Saber qui és el millor futbolista, no? El que fa més gols, el que fa més passes, el que guanya més Champions, el que guanya més lligues. Amb economistes no és tan fàcil
hi ha maneres, o sigui, nosaltres, la meva feina consisteix en tres coses. Una és donar classes, una altra és pensar, pensar, i llavors el que jo penso, o els que els economistes pensem, o els que els científics pensem, no només economistes, els metges, els físics, tots, llavors ho escrivim, amb unes coses que es diuen articles, els publiquem. La tercera cosa que fem és divulgar. És a dir, els economistes quan inventem coses o quan fem investigació o quan pensem, això que et deia ara, doncs fem coses molt complicades que la gent normal no entén. I llavors ha d'haver-hi algú que agafi això tan complicat i ho expliqui a la gent. A la ràdio, a la tele, digui, escolta, compte que ve una crisi, compte que si ve una crisi has de fer això. I llavors, diguem, entre aquestes tres coses, doncs repartim el nostre temps, no? Llavors, qui és el millor, qui és el pitjor, això no se sap. Vale. Si un robot t'acaba prenent la feina, a què et dedicaries? Què faries? Bueno, intentaria fer alguna altra cosa, perquè m'agrada treballar, però a veure, ara mateix, sense robots, ja hi ha una cosa que m'ha pres molt la feina, perquè em pren una part molt important del meu temps, que és el meu fill. Tinc un fill de 2 anys, que no és un robot, i que abans de tenir el fill estava tot el dia fent economia, i ara menys de la meitat del temps em dedico a això. La major part del temps la dedico al Max, que anem a passejar pel parc, o li dono de menjar, o li canvio les caques. Les americanes de colors, l'economia en colors, quin és el teu color preferit de veure la vida? Una de les raons per les que porto moltes americanes és que m'agrada, quan em llevo al dematí, anar a l'armari, que si vols després te l'ensenyaré, amb totes les americanes posades per ordre de colors, i llavors inspirar-me i dir, avui em sento taronja, avui em sento que el món és blau. I això què vol dir? Doncs que el món no és d'un color, ni hi ha un color que m'agradi més que els altres. Cada dia n'hi ha un de diferent. Hi ha dies que el món és groc, brilla el sol, hi ha dies que es veu un cel blau i ho veus tot blau, no? Veig el món de molts colors, cada dia un de diferent, i aquesta és la gràcia. Mira, la Montse i jo estem en un projecte com explicaré, d'universitat, que es diu Universimés. Allà a la FUT també tenim economistes i això que ens ensenya, però tu que ets un economista tan privilegiat, doncs tu com vas a la Universitat de Colòmbia, com imparteixes les classes en allà? Intento fer com una mena de show de televisió, gairebé. El programa de la tele d'Economia en Colors, que faig els diumenges, sembla que estigui actuant, però en realitat és una classe. Jo penso que les anècdotes queden molt més en el cervell que no pas les teories. I si a la gent li expliques una anècdota o un exemple, normalment als estudiants els hi queda molt més, o als estudiants o a la gent de la tele, que no pas una teoria, no? Hi ha una dita que diu que una imatge val més que 1000 paraules, jo tinc una altra dita que diu que una anècdota val més que 1000 imatges. Quina classe de pla de pensions faries? La borsa és molt perillosa, perquè com acabes de dir, un dia puja i l'altre dia baixa, i si tu compres el dia que està amunt i se'n va avall ho perds tot. Si tens la sort de comprar quan està avall i després se'n va amunt, guanyes molt també, no? Però com que no ho saps, el millor és sempre demanar consell amb algú que en sàpiga. També depèn una mica de la teva edat. Si ets molt jove i et queden molts anys per jubilar-te, aleshores val la pena tenir plans de pensions que tenen més risc, és a dir, que tenen més borsa, i a mesura que et vas fent gran has de tenir plans de pensió que tinguin molt poca borsa i molt poc risc, perquè clar, si tu el dia abans de jubilar-te resulta que baixa la borsa i ho tens tot a la borsa, et quedes sense res. Ara el govern estatal no hi ha diners per les pensions i gairebé he sentit els últims dies al ministre que gairebé, segons les seves declaracions, que ens obliga gairebé
a invertir en un pla de pensions per garantir-ne les pensions en el futur. La gent es pensa que tu, quan ets jove, el govern et treu diners per la pensió, els posa en un banc i quan ets gran te'ls tornen. Però no funciona així. La manera que funciona és que tota la gent que treballa paga una part del salari, la cotització, i després acaben aquests diners i els hi donen en els jubilats d'aquell moment. Però què passa? Passa que als anys 50 i 60 la gent, els pares, van decidir tenir molts fills, que és com vaig néixer jo. Molts fills, això se diu el baby boom. Sí. Molts fills. I aquesta gent que vam néixer als anys 50 i 60, ara tenim 55, 65 anys, que ens comencem a jubilar. Quin és el problema? Que nosaltres vam decidir tenir molt pocs fills. I aleshores què passarà quan jo em jubili? Que nosaltres serem molts avis, però darrere hi haurà molt pocs treballadors. I llavors, clar, tots aquests pocs treballadors hauran de pagar la pensió de molts avis. I no hi haurà calés. No? Però això és un problema que passa a Espanya, però també passa als Estats Units, també passa a Japó, també passa a la Xina. És a dir, no se sap, sí, se sap, perquè després de la Guerra Mundial va haver-hi una mena d'eufòria que tothom va començar a tenir fills. Pensaven, la guerra ja s'ha acabat, ja som feliços, vinga a tenir fills. Però després, els fills cada vegada eren més cars perquè els havies de pagar molts anys d'escola i aleshores nosaltres vam decidir, escolta'm, si hem de posar els nens a posar-los a estudiar molts anys i són caríssims tenir nens, doncs tindrem poquets. Llavors, molta gent dels anys 50, que ara ens jubilarem, ja ens comencem a jubilar, els que van néixer als 50, jo soc dels anys 60, a mi encara em queden 10 anys, però ja els primers dels baby booms ja es comencen a jubilar, i per tant ja comencem a notar el problema. Quan vosaltres us jubileu dels 70, vosaltres sereu poquets, perquè tu ja comences a ser de la generació dels poquets. Sí. Per tant, quan vosaltres us jubileu sereu poqueta gent, i després vindrà una altra poqueta gent, però clar, hi haurà pocs joves pagant les pensions a pocs avis, per tant vosaltres no tindreu problema, el problema el tindré jo. Entens? O sigui, hi ha tota una generació que s'anomena la generació del baby boom, que som nosaltres, que tindrem problemes per cobrar la pensió. Però un cop nosaltres ens morim, aleshores el que quedi darrere ja anirà bé. Nosaltres som d'en Pans, la Montse i jo. Què saps d'en Pans? Jo vaig conèixer a través d'un amic que tinc al Bages, que es diu Pep Guardiola, que m'ho va dir i em va dir que hi havia una fundació extraordinària. Jo tinc una fundació, però, diguem, no està aquí, sinó que està a l'Àfrica. I a mi el tema de les ONG sempre m'ha interessat molt i el Pep em va dir, escolta, mira't això. Llavors vaig anar a una conferència que va fer el Pep a Manresa, vaig conèixer el Toni i a la Joana i a tot de gent, que vam anar a dinar després i després vam xerrar diverses vegades, ens vam trobar casualment amb conferències de fundacions i tal, amb el Toni vam coincidir em sembla que és a Vilafranca, amb una associació similar que hi ha a Vilafranca, i de sobte un bon dia em va demanar si volia formar part del Consell Assessor, em sembla que és, i em va encantar que m'oferís la possibilitat de pensar i de col·laborar, aviam com podia innovar. I la gran característica d'en Pans és la capacitat d'innovar, de provar coses noves, que no sabem si funcionen o no, però això és la innovació. Provem, no? Ara proves, venem xocolatines, no funciona, fora xocolatines, venem ninos, i si no ven ninos, fora ninos, venem flors, no? Anar provant, i aquesta capacitat de provar coses noves i capacitat d'innovar és el que fa en Pans una cosa única al món. Únic al món, i a mi, a banda de la mida humana de la gent que en forma part, que a mi sempre m'ha impressionat, el Toni el trobo un ser extraordinari, però a banda d'això m'interessa molt aquesta
aquesta capacitat que té sobretot el Toni, però tot l'entorn de fer coses noves sempre, no? Anar provant. I a vegades el consell assessor li diuen escolta'm, no feu tantes coses. I jo li dic no, més coses. Ja sé que sembla una bogeria, però és que si no, no s'innova. Moltes d'aquestes coses no funcionaran, però és que la innovació és això. La innovació és provar coses, la major part de les coses noves no funcionen. Però n'hi ha una que sí. Llavors aquella que sí, pom, aquella l'agafes i la fas grossa. I llavors segueixes provant. I llavors, com que a mi aquesta manera de fer la trobo fascinant, doncs de seguida que em van proposar de col·laborar vaig dir que sí. Vale. No sé la meva talla, però... Mira, tu ets molt gros, 1,90. Sí. A la matí m'inspiro Sí. i hi ha dies que dius no, avui haig d'anar lila i no saps per què, però... I no agafes tons foscos, per exemple, els colors clàssics com el gris o el negre... Tinc una negra, però és per anar en terros. Ah. Bueno, evidentment. Bueno, tinc una negra, aquesta negra és per anar a bodes, Ah, sí, aquesta ajuda. aquesta és de lentejuelas per les bodes. Sí. Llavors tinc una negra d'enterraments, que és aquesta. Oh.